Estem posant la ciutat al dia. Saps que el Museu de les Terres de l'Ebre et permet gaudir de les exposicions temporals i permanents de forma gratuïta? Ara que reduir la mobilitat és més important que mai, és el moment de visitar el museu per redescobrir el patrimoni, la història i la cultura. Ara, amb entrada gratuïta dissabtes d'11 a 14 hores i de 17:30 a 19 hores i diumenges i festius d'11:30 a 14 hores. Perquè, recorda, la cultura d'Amposta i les Terres de l'Ebre és segura. Ens anem ja cap al Museu de les Terres de l'Ebre, com cada setmana. Allí ens espera Pere Luque per parlar en aquesta ocasió de les quartes jornades de parcs naturals i museus. Pere, què tal? Bon dia, com estàs? Bon dia. Bueno, properament es celebra aquestes jornades i voldríem saber alguna cosa més perquè hi participa el Museu de les Terres de l'Ebre, és així? Sí, són unes jornades tècniques que, bueno, són la quarta edició que es celebra perquè des del 2017 se va establir una col·laboració entre la xarxa d'espais naturals protegits de Catalunya i els museus d'etnologia de Catalunya, que ha generat en diverses col·laboracions, entre elles organitzar unes jornades tècniques. Per exemple, en anys anteriors s'ha parlat d'arquitectura popular o de bones pràctiques en relació al patrimoni cultural, i en aquesta ocasió se fa a la Morera de Montsant, al Parc Natural del Montsant, el dimarts dia 9. És una jornada on assistiran tècnics de museus i d'espais protegits de Catalunya de tot el país, i que se centra en aquesta qüestió de la transhumància i la ramaderia extensiva, que és un patrimoni natural i cultural important que tenim, un patrimoni que està intentant valoritzar-se, i el museu hi participa tant en l'organització de la jornada com també amb una de les xerrades tècniques que es fan, que la farà el director del Museu de les Terres de l'Ebre, Àlex Farnós, que parla de l'inventari del patrimoni natural i cultural associat a la ramaderia extensiva. L'importància de la transhumància, nosaltres aquí som terra de transhumància, perquè pensem que els ramats que venien del Maestrat i del Maestrazgo, de la part d'Aragó i de Castelló, venien a partir a través dels lligallos i venien a passar, precisament ara en aquesta època, venien a l'hivern, a passar l'hivern aquí, perquè ja l'hivern és molt dur i amb poques pastures pels ramats. Per tant, això és una terra de transhumància. La paraula lligallo, que tots coneixem, és un camí, és un camí, sí, un sí, camí sí. Ramader per on passaven aquests animals, són camins públics, i és molt important la transhumància i la ramaderia extensiva, no només pel patrimoni cultural que ja tenen intrínsec del món dels pastors, per exemple, sinó també perquè tenen un centre econòmic, evidentment, la ramaderia és una activitat econòmica, i també tenen un valor ecològic important, perquè els ramats ajuden a mantenir els boscos. Per això també els espais naturals estan molt interessats en tenir una certa ramaderia controlada que servisca per mantenir els boscos lliures de la part baixa de la vegetació, i també tindre zones de pastures, que per sempre per a les papallones, les zones de pastures de les nostres muntanyes són superimportants, que tenen una gran diversitat i una biodiversitat molt important. Llavors, de què parlaran les jornades? Pues de totes aquestes coses. Se faran un conjunt de xerrades tècniques, que sempre que parlaran de la transhumància, la biodiversitat i la prevenció d'incendis, el que parlem abans, també no és vegetació ja baix als boscos, més difícils que se pugui estendre un incendi. Uh-huh. A vegades no hi pensem, però a vegades pensen les ovelles, fan moltes coses. Sí, moltes vegades diuen que els incendis es provoquen per la manca de ramats als boscos, que no fan neteja del sol, dels boscos. Vull dir que és important, a vegades no pensem que pugui ser tan important. Per exemple, el que comentava de les pastures, que és un ecosistema super divers, sobretot a nivell del món dels insectes. Llavors, infraestructures verdes que es queden al voltant de les vies, de les lligallos, dels camins. Sí. Pensem també que moltes xarxes parlen de la connectivitat entre els diferents espais naturals que es donen
per aquests camins que existeixen, que venen del món de la transhumància, que connecten pràcticament totes les zones del nostre país. Sí, també les edificacions en pedra seca que podem trobar-hi als voltants. Cultural, també es parlarà del món dels pastors, del patrimoni cultural associat al món dels pastors, a l'indumentària i altres qüestions. Per exemple, també es parlarà de camins ramaders a Prades, al Torroella de Montgrí. Participaran tècnics de pràcticament de molts espais naturals de Catalunya i molts dels museus de l'àmbit tecnològic del nostre país. Doncs ja ho saben, aquestes quartes jornades de parcs naturals i museus, transhumància i ramaderia extensiva, patrimoni natural i cultura, en què hi participa el Museu de les Terres de l'Ebre. Ens recordes quines dates? Sí, això és el dimarts, dia 9 de novembre, allà de tot el dia, a la Morera de Montsant, al Parc Natural, i pensem, per exemple, una de les xerrades que es presentarà és la candidatura que es presentarà de la transhumància dins de la llista del patrimoni immaterial, cultural immaterial de la UNESCO, no? Perquè jo crec que és una activitat que té molt de pes específic en aquest nivell. Fantàstic, i participa, ja ho saben, Àlex Farnós, que és el director del Museu de les Terres de l'Ebre. Però alguna cosa més? No, només res, comentar això. Comentar també que tenim l'exposició al vestíbul de paisatges sonors de les Terres de l'Ebre, fins al dia 12 de desembre, que qualsevol que tingui ganes ja sap que pot passar pel museu, pel vestíbul, a visitar-la quan vulgui. Gràcies, Pere, feliç jornada. Adéu.